A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. La reforma integral del tanatori de l'MD de Jesús està en marxa. L'Ajuntament de Tortosa va adjudicar en concessió el servei, però també les obres, a Remsa, per valor de 325.000 euros. L'actuació es produeix en paral·lel a les obres del nou espai de patologia forense a les Terres de l'Ebre. L'alcaldessa, Meritxell Roger, ha afirmat que l'objectiu és poder continuar oferint el servei amb les millors condicions. Que este tanatori que havia funcionat i que havia funcionat molt bé també aquí a nivell de poble de Jesús, pues continués també estant i que estigués en unes condicions dignes pròpies del que és l'any 2023 i per tant amb uns serveis que realment donen servei a tot el que es necessita a dia d'avui, amb dues sales, amb uns equipaments nous, amb totes les instal·lacions canviades i per tant amb una inversió que requeria fer. El president de l'MD de Jesús, Víctor Ferrando, ha celebrat poder continuar oferint al poble un servei que permet l'acompanyament del dol a les famílies malgrat la proximitat d'altres tanatoris. I passa moltes hores, sobretot la gent gran. Clar, el fet de tindre's que desplaçar a Tortosa, això dificultava molt que molta gent pogués anar a fer aquelles rutines que tenia per acompanyar els dols de les famílies. Tal com he dit, és un motiu d'alegria poder tornar a tindre aquest servei i tindre'l en molta més qualitat. Les obres estan previstes que finalitzin al mes de març.